record molt especial per la Marta, que és la noia que va ser supervalenta, ens va portar la urna. I amb ella l'està afectant molt perquè se l'està posant en dubte, però va ser supervalenta. Bon dia. La veritat és que no sé què dir, estic molt emocionada. Estic molt emocionada. Em deien que no sortís avui de casa, que em quedi a casa, que descansi, però jo no podia estar-me a casa sabent que estàveu tots aquí i volia veure els companys que van estar aquí. I no sé, llavors aquests dies estic com... No acabo d'entendre el que està passant i crec que no sóc conscient, estic molt atabalada pel tema de la premsa. També aprofito per dir que crec que hauríem de deixar ja de sortir els mitjans. En el meu cas, crec que hi ha molts ferits, que hi ha molta gent que està amb ferits, hi ha gent que està més greu i que no cal que donem només veu a una persona. Crec que som tots els que ho vam patir. Llavors també us volia donar les gràcies per tot el suport que he rebut aquests dies, no m'he sentit cap dia sola, m'està cuidant molt la gent i que tota la gent que estem plorant o que esteu plorant, que deixem de plorar i comencem a somriure perquè ho tenim guanyat, ens volen veure plorant, ens han de veure somrient. I llavors també us vull demanar un altre favor, que és tot el que estan dient per les xarxes socials, tot el que ve d'Espanya, sisplau, no contesteu, no us barallau amb ells, diuen que tot és mentida, vosaltres ho veu veure, jo ho he viscut, però sisplau, que ningú gasti l'esforç en barallar-se amb ells. El que hem de fer és defensar-nos aquí i defensar les nostres escoles, el nostre país, i que ells facin el que vulguin, que nosaltres ja caminem sols, no els necessitem. I ens el recitarà un professor de l'institut. Penseu que ja sou molts, eh? I fa una certa feredat això de recitar poemes, però ell en sap molt. Arnau. Jo no vaig poder ser aquí aquest dia, estava en un altre lloc, però vaig veure totes les imatges amb el Twitter, estava seguint tot, estava molt colpit, i ahir quan venia cap a l'institut, des que vaig sortir de casa, que no vaig parar de recitar aquest poema. No sé si és el més adequat, no sé si a tothom li agradarà, però és el que jo sento que és llegint aquests moments. Gràcies. A vegades és necessari i forçós que un home mori per un poble. Però mai no ha de morir tot un poble per un home sol. Recorda sempre això, Sefarat. Fes que siguin segurs els ponts del diàleg i mira de comprendre i estimar les raons i les parles diverses dels teus fills. Que la pluja caigui a poc en els sembrats i l'aire passi com una estesa mà, suau i benigna, damunt dels amples camps. Que Sefarat visqui eternament en l'ordre i en la pau, en el treball i en la difícil i merescuda llibertat.